sobra. Et canvio aquest. Aquest? Vale. Jo et canvio aquest. Hola, voleu jugar amb mi? Hola, Irene, sí, vull jugar. Hola, jo també vull jugar amb vosaltres. Jo també, però juguem al que hi ha ja. Sí, per qui la para? Jo vull pillar-la. Però tens de comptar fins a 30. Però no vas pujar al pati de dalt. Però si no és molt fàcil. La norma és no van agafar fort la samarreta. Una cosa, no van empatar. Però jo no vull pillar-la tota l'estona si no m'avorreixo. Vinga, compte, Carle, comencem, que no tindrem temps de jugar. Vinga, correu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Aquesta nit serà fantàstica. Per què? Perquè els de la televisió em volen fer una entrevista. No vull que surtis a la televisió, vull sortir jo. Alba, serà fantàstic que surtis a la televisió. Entrem a 5, 4, 3, 2, 1, acció. Estoy animat de la cabalgata del hospital, os deixo con la Alba. Alba, mira, et volen entrevistar, ja estan aquí. Enfoqueu a la Alba. T'estic tirant carnet. Para ja, que els de la televisió estan a punt d'anar-se. Ho fan rumor, Alba, no podem gravar a Clàudia. Ja, sabia que em convertiria en l'estrella de Nadal. Adéu, fins una cabalgata. Bon Nadal, Mislària. Hola, bon dia. De quin sabor vols el gelat? Vull el gelat amb maduixa i xocolata. Hola, Mitchell. Hola, Steven. Hola, de quin sabor vols el gelat? Vull el gelat de xocolata i estracciatella. Té el gelat. Oh no, s'ha perdut el gelat. Ara et dono un altre. Quan val el gelat? Val €1. Quan val el gelat? Ja el teu canvi. Quan val el gelat? Val €1. Adéu. Adéu. Mira aquí perquè estan atacant el planeta Terra. Qui ens està atacant, senyor president? Un exèrcit de ninjas i són molt perillosos. Quants tancs teniu? Tenim 10 tancs. Em sembla molt bé. Aneu i lluiteu per salvar el planeta Terra. On marxem? Per la part de mi. Tenim tots els tancs preparats. Han passat 2 mesos i la Terra ja està salvada. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Heu lluitat i heu salvat
planeta Terra i com recompensa us dono una placa d'or. Capità, ha desaparegut el tresor! Has mirat per totes les parts del vaixell? Jo ho he mirat per totes les parts del vaixell. Passa alguna cosa? Has vist alguna cosa? No ho he vist. He vist que el diable l'ha agafat. Anem a buscar el diable! Ui, quina por, aquesta casa encantada. Doncs jo vull quedar-me a la casa. Anem a jugar i així se'ns passarà la por. A què juguem? Juguem al pilla-pilla. D'acord, juguem a pilla-pilla. No, que ens farem mal. Jo estic d'acord amb el Carlos. Ens hem fet mal. Esteu bé? No estem bé, hem ensopegat amb una fusta. Millor serà que ens saltem a terra i ens expliquem històries mentre sopem. Hace un día muy bonito y la familia de Hello Kitty decide ir a pasar el día al campo. La princesa y el guisante. Había una vez un príncipe que quería casarse con una princesa de sangre real. Con tal fin montó una mañana en su caballo y salió a correr. ¿El sereno dormir? ¿Quién son? Anem a buscar I allí són estan. He trobat una manta. Què? I si ens quedem tots al menjador? D'acord. Bona nit. Pares, he vist un munt de dracs que vinen a atacar-nos. És que us podré ajudar. Jo conec un ninja que ens podria ajudar-nos. L'escriviré una carta.
el drac ja no durarà un mes. Niña, vols vindre? Te convido a la meva festa de cumpleaños. Sí, a mi m'encantarà. Tenia moltes ganes de venir. Portem molt regal. Tinc molta gana. Passeu i comencem a menjar. Jo vull entrepà de nocilla. Jo vull entrepà de xuta de patata. I jo vull de fuet. Voleu alguna cosa de beure? Sí! Jo vull Fanta de taronja. Jo vull Coca-Cola. I jo suets de llimona. Donem els regals ja? Sí! Que bé, la Barbie que jo volia. Aquesta és La millor festa! Hola, Elsa. Pots venir a la meva casa? Clar que sí, a què jugarem? A l'escondite també vindrà l'Àngels. Vale, adeu. Adeu. Eva, puc anar a la teva casa? Sí, com no. A què hora vindrem? A les 6. Hola, Àngel. Hola, Elsa. Hola, Eduard. Com està el teu pare? Bé, està treballant. Vale. Juguem ja? Sí, I la tia? jo mateix. Vale. M'he mal. Messi, pots venir a la teva casa a curar l'Elsa? És que la visita més bé. Hola, pare, deixa't allà. On t'has fet mal? El taló i el turmell. Tenim que aguantar-te el peu. Que no faci mal. Ja està. I a què jugarem? A pintar. Vale. Ja està. Hola, Marina, hola, Joel. Com que esteu aquí? Hola, Laia, hola, Miquel. Estem fent una acampada. Hem arribat aquest matí. Voleu quedar-vos amb nosaltres? Vale, fem l'acampada. Tinc molt de fred, em passes la jaqueta? Sí, aquí la tens. Anem a menjar? Què hi ha per menjar? Per menjar hi ha sardines i costelles. Vinga, ens seguim a la vora del foc. Que bo que està el menjar. Què hi ha per postre? Hi ha gelat de maduixa amb xocolata. Quines són que tinc?
Jo també. Que bo que està tot el menjar. Mira. Quina son que tinc. Jo també. No apaguem el foc i ens anem a dormir. Bona nit.